T'agrada, la pirotècnia? Soc pura nostàlgia en potes, diguem-li. I a mi, per exemple, l'olor a pólvora em transporta moments molt que em fan sentir molt bé, diguem. Estàs escoltant Ràdio Primavera Sound. Proudly presented by Cupra. Des que Plaers de ma vida és un programa mensual, que tinc la sensació que els mesos passen molt de pressa. Fa no res xerràvem amb el Nil Martín i el Pau Aulí i la Mabel Olea, però resulta que aquest no res era el mes de novembre. Avui té tot el sentit del món que el Nil torni a Plaers, perquè l'estiu, pels amants del teatre i de les arts en viu, sempre ve marcat pel Festival Grec de Barcelona. Ja ho sabeu, la ciutat s'inunda d'espectacles de tota mena, no només al teatre grec, sinó que a moltíssims llocs i sales de la ciutat. Hi ha oferta per tots els públics i és una oportunitat increïble per poder veure talent local, però també produccions de fora que, si no fos per festivals com el Grec, doncs seria molt més complicat de veure'ls, lògicament. De seguir repassarem el programa d'aquest any, explicarem les novetats i parlarem amb un dels artistes programats en aquesta edició, perquè gaudir de les nits d'estiu veient bons espectacles al Grec és un dels molts plaers de ma vida. Benvinguts. Plaers de ma vida, amb Paula Carreras. Qui viu sota un pont, qui no té ni un duro, qui estima l'amor, qui no té mai glòria, qui roba el capot, qui veu sopa freda. Nil Martín, què tal? Com estàs? Doncs molt bé, contentíssim, perquè, com tu dius, de cop ja no me'n recordava. Ja ens vam veure com amb coll alt, amb llana, no? O sigui... Bueno, no, perdó, ens vam veure... Bueno, sí. Perquè aquest podcast que... Sí, és el primer capítol que es grava. O sigui, compte, podcast guanyador del Premi Sonor, sí. Millor espectacle, o sigui, millor podcast conversacional, i crec que ens hem d'aplaudir. Que hem de dir, sí, aplaudim-nos molt fort, però he de dir que, clar, conversacional relatiu, o sigui, evidentment conversem, però hi ha guió. Sí, perquè això és una cosa que també... Però aquesta part, això és pel que ens han premiat, exacte, no per lo que ve després. És només per aquesta part de conversa. Lo de després ja és a més a més, no? Sí. Bueno, com estàs? Molt bé, molt bé. M'agrada l'estiu, m'agrada l'època de Grec. Sí, no? Perquè tu vas... O sigui, a mi em passa una cosa amb el Grec que sempre costa, o sempre... Bueno, no sé si sempre costa, però sí que sempre estic com mega pendent de pillar les entrades que vull el primer dia. Que no sé si ja és un mite que m'he fet sola, de dir, costa pillar entrades, perquè hi ha hagut anys que ha costat molt i que la web ha col·lapsat, aquest any no ha passat, però no sé si tens entrades per tot el que volies veure o hi ha un punt com de, bueno, anem fent. A veure, és una mica, com tu dius, que hi ha anys que es peten i anys que no, i depèn molt de qui ve i sobretot, com tu deies ara, dels internacionals. Si ve un gran nom que no ve mai, doncs normalment aquest tendeix a exaurir-se, o si és una cosa d'un dia que és molt singular. Aquest any crec que ja s'han exaurit coses, però no ha passat d'una manera tan feroç, no? Jo ja tinc algunes entrades, però encara me'n vull agafar més. Jo amb el Grec, a més, sempre recomano l'estratègia de córrer per aquells espectacles que creguis que vegis que que això igual és molt especial i ens quedem sense, però que també deixem espai a les nostres agendes per la improvisació i també perquè hi ha espectacles, propostes que són gratuïtes i de lliure accés, com de fet la que comentarem avui. Sí, que de fet jo, una de les que ara ho comentem i ara saludem el convidat, però una de les coses que recomano és que els espectacles que es facin al teatre grec, que no l'amfiteatre, és un teatre, que això també és com un error molt comú, que les coses que es facin al Grec es pillin entrada ràpid, perquè el Grec és gran i de vegades si estàs com a dalt de tot, bueno, es veu bé, però bueno, val la pena com córrer en els espectacles que el lloc sigui el Grec, trobo. Sí, jo tinc una teoria també amb el tema del teatre grec, que és si has d'estar per darrere de la fila 37, vés-te a fer una pizza i, escolta, o sigui, jo és que soc biop, saps? Llavors no veig. Jo necessito estar una mica a prop. Llavors, si veig l'entrada molt lluny, amb el preu que costa, millor hi vaig un altre dia o mira, ja tornaran, no? Per tant, sí, corre amb aquestes del grec, que a més normalment són coses més grosses i que es poden veure en menys altres contextos. Clar. Aviam, avui anem a saludar ja el convidat que tenim aquí, perquè és un convidat de plaers que repeteix a plaers i, per tant, en comptes de dir-li benvingut, li diré ben tornat. Marc Salicru, què tal? Com estàs? Gràcies.
Molt bé. No se sent, ara sí. Ara sí? Ara sí. Moltes gràcies. Gràcies a Molt tu content. per tornar. Ens fa molta il·lusió perquè tu vas venir a Plaers un dia que amb el Nil també vam fer com una taula, una tertúlia, amb gent del món de les arts escèniques i de les arts en viu que us dedicàveu a coses que no tenien a veure amb pujar a l'escenari. Llavors tu en aquell dia venies una mica en qualitat d'escenògraf, d'il·luminador. Avui vens a parlar de moltes altres coses perquè ja ens va quedar clar que eres un tio com molt multidisciplinar i que pots fer moltíssimes coses. Tu estàs programat al grec en una cosa que és estranya, que el Nil i jo intentarem explicar, però que després ens hauràs de detallar una mica més. Val? Llavors, Nil, expliquem ben bé què farà el Marc al grec. A veure, en Marc Salicru i tota una seva comitiva, que podríem dir, no? Teatres de campanya, aquí hi ha molta gent ficada, no és ell sol, no us imagineu que és un solo que surt ell allà a saludar, Estaria bé algun dia, també. Això també estaria bé, però no és precisament el cas, no? El grec farà una acció que només es pot veure 2 vespres, això és 5 i 6 de juliol, i que transformarà una mica l'espai de l'Arc de Triomf, aquest espai que tots coneixem i la gent que agafa Rodalies encara més, de la mà del que han anomenat unes brigades de confusió popular, que ara li preguntarem què són, que ho posaran tot una mica cap per avall, com des de l'absurd, des de la ironia, des de recuperar elements folclòrics de la festa, no? És un espectacle gros, que ja s'ha pogut veure a la Mercè en un altre format, vull dir, no serà exactament el mateix, que té el suport de Fira Tàrrega, no? Per la intervenció que va fer la Mercè, que potser algú li sona, això va ser la Mercè passat, va passar a la platja de la Nova Icària i per aquella intervenció el Marc i tot l'equip de teatres de campanya es van endur el Premi de la Crítica a millor espectacle de carrer, o sigui que poca broma. Ara l'objectiu és aquest mític espai, el Passeig Lluís Companys, que no podem dir gaire encara perquè no ho hem vist, No ho hem vist, no? Però que, bueno, que jo crec que serà una d'aquestes experiències que has de dir que hi eres, no? Que vull dir que no te les pots perdre perquè és one and only, una mica. Afegeix el que... Sí. No, m'agrada molt sempre escoltar a veure què diu la gent d'això, sobretot vosaltres, que en aquest cas no ho heu vist. Vull dir Clar, que, no ho en el hem fons, vist, no ho hem vist. Us han explicat coses, cosa que encara és més interessant, perquè al final l'espectacle parteix absolutament de fer alguna que és totalment absurd, fins i tot innecessari, i totalment grandiloquent i èpic. Llavors hi ha alguna del joc del telèfon que va molt bé en aquest espectacle, sobretot per tergiversar-lo en si mateix i d'alguna forma com desconèixer. Llavors hi ha alguna que m'agrada d'alguna forma entendre què estem fent a través d'una mica de la mirada de cadascun dels altres. Llavors, tot això que heu dit, sí. Bàsicament el que anem a fer ara Arc de Triomf és intentar seguir fent interferències a la ciutat, que és una mica l'objectiu de teatres de campanya, que és agafar una mica l'estela, una mica, diguem-li, anys 80, anys 90, aquella idea del que eren comediants, Fura dels Baus, aquesta idea de ja no tant per una cosa estètica, sinó per executar accions de gran format a l'espai públic, i la importància del gran format és que estigui a escala de ciutat, no? Que per mi això era com una obsessió molt gran, de fer un espectacle que estigués a la grandiloquència del dia a dia, no? I per tant la gent d'alguna forma hagués de xocar el cap, no? I d'alguna forma prendre partit d'allò que gairebé no pot evitar mirar, deixant enrere si li agrada o no li agrada, no? Però hi ha alguna de crear aquesta idea d'interferència, cop de puny sobre la taula, perquè de cop i volta cadascú que està al seu dia a dia, no, faci un moment i digui, hòstia, què passa aquí? Clar, com interferència literal, no? De dir, Sí, no pots evitar. Si passes per allà... Vull dir, és interferir més metàfora en aquell espai d'una manera... Exacte, no? Correcte. Tallar amb tot el que està passant, no? De fet, el títol, ojo, que no l'hem dit, el títol sencer, Teatres de campanya, Interferència 2, perquè la 1 entenem que va ser la de la Mercè, no? Teatres de campanya, Interferència 2, breu inici d'aproximació a l'acomiadament del trajecte comtal per la porta de l'Arc del Darrere, trajecte a 110 BPMs, que serien bits per minut. Bits per minut, que ara et preguntarem per què també els 110 BPMs, o si ens ho vols dir ara. No sé, esperem... No. En aquest cas, aquests BPMs ven donats a cada peça, d'alguna forma, la seva partitura va lligada a diferents timbres de la pròpia ciutat, a diferents melodies, i en aquest cas, a diferència de, crec, de la Mercè, que em sembla que estava... aquesta quan està? Aquesta és 110. 110, crec que estava a 70 i pico. Doncs aquesta fem una cosa, que això sí que no us la diré, que d'alguna manera dona sentit a aquest tempo, diguéssim, que rebaixem i se'n va com una idea també de marxa fúnebre, etc. Clar, a mi, ara t'ho deia fora de micro, que em passa una cosa, que és que amb la interferència 1 que veu fer per la Mercè, la vaig veure fragmentada a Instagram. O sigui, tinc molts coneguts que van anar-hi i que van penjar stories.
però clar, stories d'un moment concret. Llavors, jo tinc una idea al cap que sembla una mica un quadre de Picasso, perquè no sé ben bé per on comença, què fa, si hi ha un relat, si no, tal. Llavors, la gent que es va perdre allò, com jo, que vam tenir FOMO en el seu moment, això servirà per cobrar una mica aquest FOMO o, noia, sap greu, allò és efímer, ja va passar i això serà una altra cosa completament diferent? Allò és efímer, és un gran site específic al final, vull dir que realment s'adapta a l'entorn i d'alguna forma al final teatres de campanya el que estic intentant fer amb aquestes accions i interferències és fer el que li diem un concert de ciutat, que és d'alguna forma amplificar allò del dia a dia, allò que veiem, aquesta urbanitat diària, quotidiana, de tots els elements que ens envolten i d'alguna forma també amplificar aquella part menys diegètica, és a dir, tot allò més invisible. Doncs vingui a ser allò més atàvic, històric, folclòric, cultura popular, no? Tot allò que d'alguna forma ens defineix el context i, com tots sabem, doncs el context ens defineix a nosaltres. No? És una cosa que es va retroalimentant, però d'alguna forma som qui som també per d'on formem part. No? I d'alguna manera aquesta escolta és molt diferent si la fem al mig de la platja, amb el que significa allò, en aquell cas també estàvem a Via Olímpica, que representa Via Olímpica, que representa fer-ho amb les senyores de l'Espigó de Bogatell, que allà fan gimnàsia cada matí, que van venir també a participar amb les accions, de fer-ho amb el Centre Cívic de Barceloneta o amb la Riu Orquestra, que forma part de Ciutat Vella aquest any. No? El fet de que les entitats del propi espai també executin aquesta acció, que per mi això era primordial, fa canviar tot el context. Allà érem uns quants i aquí espero que en serem uns quants més. Allà teníem un mar de fons i aquí tindrem un gran arc de l'exposició universal totalment grotesc que el tenim plantat al bell mig d'aquesta mena d'avinguda. Jo estic intentant trencar totes les expectatives que la gent ha vist o se'ls ha explicat, sobretot perquè la gran màgia, diguéssim, que he entès que l'espectacle té és que realment hi hagi una mena d'incomprensió davant d'allò que se'ls està mostrant i aquesta espècie de i què més pot passar. No? Aquest i què més, que és font principal i estètica d'on neix el projecte, és molt important com mantenir-la. Llavors, jo estic intentant fer mans i mànigues perquè els que us heu fet una idea puguem, diguéssim, distreure-us i fer-la passar per una altra, perquè si no cagada pastoret, vull dir, no estic buscant fer un vol d'una cosa, per això també es diu Interferència 02, igual que avui es presenta a Tàrrega, farem Interferència 03 i l'any que ve farem 04 i així com fins que... I això també permet que el que hagi vist la 1 pugui veure la 2 sense tenir la sensació que està repetint, no? Però igual, sí que és veritat que el format es repeteix, perquè al final el retroalimenta estèticament es va transportant, però també hi ha una cosa que jo penso en el futur i dic, hòstia, doncs un dia allò que va ser inici acabarà sent llegat d'alguna manera perquè de cop anirem a espectacularitzar Tàrrega i allà trobarem que els bombers van vestits de no sé quantos i ens farem una còpia d'aquells vestuaris i llavors anirem no sé, on ens truquin i allà de cop, no? Tota aquesta mena de retroalimentació també conceptual, estètica de les cançons que trobem en un lloc i no les trobem en un altre, que va com fent una mena d'estela. Jo sempre m'imagino el projecte com una espècie de vista d'ocell on un dia tot plegat anirà fent com una espècie de recorregut, de deixar una estela d'aquesta flama que també encenem a l'espectacle, com de, vale, hem assaltat, hem generat el caos en aquestes ciutats i d'alguna forma... Jo també vinc de Mataró, que allà, diguéssim, mamem cultura popular, les santes, i hi ha, doncs això, no? Les matinades, els tocs d'ofici, el dia de festa grossa, no? Igual que és el dia del processó de Corpus. Pues aquesta idea de és el dia gros, anem-ho a fer saltar tot pels aires, no? I una mica és la font principal d'on neix l'acció, però fet des d'una contemporaneïtat que equival al dia a dia, a l'ara mateix, no? Perquè, bueno, m'ha agradat molt, mira, vaig a rescatar una paraula que ha posat la Paula en aquest guió, que és tinglado. A mi em sembla... perquè sentint el que deia el Marc, em ressona molt amb el concepte de tinglado, no? Ara anirem desgranant-ne tots els aspectes, perquè crec que n'hi ha molts, no? Però ja ens has dit una mica, no?, que vens de tota aquesta base, no?, que tenies molt clar que volies que això d'alguna manera fos aquest dia de festa grossa, no? Però, clar, ens adonem que això està programat, no?, dins d'un festival que, a més, és un festival que una mica no és com la Mercè, que directament és una festa, és la festa major de Barcelona, però en aquest cas també és un festival públic, no?, que no és una festa major, però bueno, però que no és una iniciativa privada precisament, no? No sé com va ser vendre primer a la Mercè o a Tàrrega, no sé com va funcionar, però
que el teu interès d'alterar l'espai públic, no?, d'aquesta manera, dialogués amb els interessos, per exemple, de l'Ajuntament, no? Com us veu trobar amb això? Va ser fàcil? Va ser complicat? Clar, és un projecte que neix vora el 2019, perdó. Vull dir que jo també sóc molt pesat i també, d'alguna forma, jo no tinc molt clar què faig, sinó que sí que tinc una cosa, diguem-li, que vaig rascant, vaig provant i vaig inventant, i tinc la cosa de que la meva font principal d'imaginar-me coses és dibuixar. I dibuixar, la cosa més bonica és que el paper és bastant barat i pot ser molt gran. I llavors un art de triomf, per dir alguna cosa, t'hi cap en un dinar 4. I les persones poden ser molt petites i te n'hi poden cabre 350, no? I llavors, això, potser vosaltres, per exemple, en Veronal ho heu vist potser alguna vegada, no? Que jo he fet vídeos d'animació sobre aquests propis dibuixos que jo ja a nivell expositiu ja havia fet fa anys enrere. Doncs de cop aquests dibuixos s'animen i veus, hòstia, doncs això té tota una mena de recorregut que podem donar-li un cert joc, aquí lligat amb la música, pam, no? Llavors, això és un recorregut d'anys, diguéssim, d'anar picant pedra jo mateix imaginant-me què volia fer, i sí que és veritat que va haver-hi un trencament en la pandèmia, on, òbviament, i per cosa lògica, doncs l'espai públic va agafar una mena de sensació de dir, hòstia, què ens ha passat, que l'hem deixat perdre pel camí, què fem, no? I també en aquell moment es van obrir moltes convocatòries, hi havia molta idea de dir, hòstia, ho recuperem d'alguna forma, i d'alguna manera crec que a partir d'allò jo també vaig dir, va, anem a concretar què són aquestes accions. També jo m'agradava, diguéssim, venia de tota la idea dels anys 60, 70, 80, fluxos, avantguardes, el que era Santos, el que era Llorenç Barber, el que eren tota aquesta, no? Fura, comedians, etc. I m'agradava, sobretot en la idea d'aquesta fluxos, d'aquesta absurditat d'accions quotidianes que tergiversen el dia a dia, no? I la primera porta que vaig anar a trucar va ser Fira Tàrrega, perquè d'alguna manera era la que et trobava més afable per explicar-li això i sobretot vendre-li un fum que era tangible només en dibuixos i en paraules. Llavors havia de trobar un contrincant i una persona que volgués sumar-se. Com un bon sparring, no? Correcte, que volgués abraçar. En aquell cas vaig trobar la Giribet i clar, doncs la Giribet, tots plegats som una mica una colla de grillats que també tenim ganes de fer coses i en el fons ens neix des d'un lloc que realment és com emocionant i per tant crec que aquí és on te vaig trobar una mica el lligam per anar-ho explicant i que la gent se sentís que al final l'altre dia no sé qui li explicava que al final són accions, és una idea també a nivell de gairebé de política cultural en aquest cas, de dir, és un espectacle que vol ser una cosa de dos, és a dir, és gairebé un format escènic amb tota una ideologia, amb tot un concepte, amb tota una manera de fer, amb tota una estètica, però que ha de venir de la mà de dir, jo no vinc a fer-te això a la teva ciutat, sinó, hòstia, tinc això, fem alguna cosa a la teva ciutat, intentem parlar amb les teves entitats, els teus col·lectius, què li passa a la teva ciutat, què hi ha. De diàleg, no? Que no és una interferència en el sentit de que sigui un bolet, sinó que hi ha un diàleg, no?, amb l'entorn. No és direccional a jo et vinc i et porto això i et monto aquest tinglado, mai millor dit, aquí al mig. No, fem el tinglado conjuntament, perquè d'alguna forma llavors, i això era el que us deia abans que era important, és que parlarà per la pròpia ciutat, si no serà una cosa que ve de fora d'alguna manera, i bueno, sí, tindrà un joc, i farà festa, i celebrarem la vida, i obrirem ampolles de cava, però no parlarà, diguéssim, des d'un lloc d'arrel, ni per la gent que aquell dia estarà a la seva ciutat i dirà, hòstia, què ha passat? Que l'ambulància, els bombers o l'autobús de línia que em passa a buscar cada matí, de cop el veig aquí fent baixar brigades municipals o fent baixar bandes de vent, fotent petardos en l'aire, no? I és aquest dia a dia que de cop i volta la gent se'l sent seu, no? El té com guardat a la motxilla i el pot connectar, però aquell dia allò funciona totalment del revés del que hauria de funcionar. I l'Ajuntament de Barcelona, en aquest diàleg, si es pot explicar, què deia? O sigui, quina era la cosa que... O sigui, per què li interessava a l'Ajuntament de Barcelona que teatres de campanya aterrés a Nova Icària o a Arc de Triomf? En aquest cas, això va haver-hi un moment on va haver-hi una proposta de cara a mi de fer un espectacle de carrer, perquè sabien que jo tenia aquest interès, i es van ajuntar a Fira Tàrrega, la Mercè d'Arts de Carrer, és a dir, festes de Barcelona, i el Grec, en aquell moment encara hi havia Cesc Casadesús, que d'alguna manera ho va deixar tancat amb la Letícia, que òbviament estava també, va venir-ho a veure a la Mercè, estava encantada i s'hi ha sumat de per totes. Els agradava, jo crec, aquesta voluntat de realment... Sí, aquesta idea de dir, hòstia, jo tenia ganes, encara que fos de manera molt inconscient, de fer un espectacle de gran format, de pensar en gran, no? Per això que us deia, jo també vinc de l'escenografia, d'aquesta idea més plàstica, i per tant, jo quan m'imagino les coses, me'ls imagino... Bueno, després si hi ha
intèrprets, entre moltes cometes, menys, si són d'una manera o d'una altra, són complement imprescindible, òbviament, però són complement perquè la jerarquia, diguéssim, és bastant horitzontal en aquest sentit. Són elements que entre tots ells van fent coses, no? O van explicant coses. Internament té tot això un recorregut, una dramatúrgia, que després la gent entén més o menys, però tots els elements tenen la seva importància. I el fet d'explicar-los això, no? De dir, no, és que vull espectacularitzar el dia a dia de la teva ciutat, et vull a tu perquè m'ajudis d'alguna forma a fer-ho saltar pels aires, s'hi van venir bastant... s'hi van tirar bastant de cap i amb ganes. Perquè és que també pensaven en les localitzacions que has triat, perquè tant la platja de Nova Icària com l'Arc de Triomf al Passeig Lluís Companys són llocs de la ciutat com ho diria, que potser hi ha molt turisme ara mateix. Poc de la ciutat, diguéssim. Poc de la ciutat, sí. O sigui, cada cop s'estan alineant alienant, exacte. Llavors, per què aquests llocs i per què... O sigui, com es poden recuperar aquests llocs a través d'interferències com aquestes? Si és que creus que es poden recuperar, O sigui, òbviament, també vull dir, és una cosa lògica. La voluntat de... Nova Icària sí que va haver-hi una mica de casualitat, vull dir que s'havia de fer allà perquè es feien diverses coses durant la Mercè i, per tant, va coincidir, diguem-li, però tenia molt de sentit. Tot i que la idea de concert de ciutat allà es disgregava una mica més en la idea d'una mena de benvinguda a la ciutat, perquè d'alguna forma era com una porta a una persona que et quedava a darrere. Però en aquesta segona part, que amb la Letícia parlàvem, ostres, on ho fem? Hi ha diferents espais, però tampoc no hi ha tants espais on això es pugui executar. Clar, perquè ha de ser gran, no, l'espai? Ha de ser gran, ha de tenir permisos per poder fer pirotècnia, perquè entrin vehicles, perquè hi pugui cabre gent. Tenen al fons té un intríngulis, diguéssim, de producció com bastant complicat. Però sí que per mi l'interessant era dir, necessito aquesta segona acció, provem fer ciutat, amb tota aquesta impossibilitat de moltes coses, i que sigui una ciutat poc reconeguda per la pròpia ciutat. No? És a dir, sigui una ciutat fotografiable, diguéssim, per aquest turisme o per aquesta representació del que representa que deu ser Barcelona, no? Però que per la gent de Barcelona poc vas allà, diguéssim, a fer un cafè, diguem-li. Llavors, el fet de que les entitats d'aquell entorn o la gent del voltant o la gent de Barcelona, diguéssim, que en forma part d'aquests col·lectius que aquell dia espectacularitzen, diguéssim, la zona, d'alguna forma és una mica retorn de dir no, això no tant per un és nostre, sinó per és una mena també de me cago en dena de dir això és d'aquí, és espai públic i és un lloc de trobada i és aquesta idea d'aquest context que nosaltres mateixos, o sigui, l'aïllem també nosaltres mateixos perquè decidim que allò tampoc no ens interessa perquè representa també una altra cosa, vull dir que és un peix que es mossega la cua. Llavors hi havia una cosa de dir, no, vull una cosa d'imatge que representi Barcelona, però que els barcelonins se la sentin, diguéssim, una mica alienada, diguem-li, però que l'agafem realment per dir, no, això és casa nostra i si ho hem de fer caure, ho fem caure nosaltres. No? Ja has parlat abans i tornaves a parlar ara d'aquesta idea de concert de ciutat que jo voldria recuperar, perquè, clar, què és un concert de ciutat, no? Nosaltres, quan preparàvem el programa, també una mica ens preguntàvem hòstia, a la ciutat hi ha molts sons, no sé quants, no sé si els has comptat, no? Però què és aquest concert de ciutat? I en particular a què sona la ciutat de Barcelona? Mira, quan vaig començar a fer l'altre, hi havia diguéssim, a sota de tota la peça hi ha un coixí musical i sonor, d'alguna forma, diguéssim, que empeny cap endavant que les coses que passin a sobre no caiguin, diguéssim, amb allò per terra, no? Diguéssim, hi ha un coixí sonor que va acompanyant i que ja incorpora d'alguna manera aquesta amplificació de la pròpia ciutat. Fent aquesta feina prèvia, amics i amigues, me'n recordo que els hi posava els auriculars de dir, hòstia, escolteu això, perquè al final és una mica rocambolesc, i hi havia moments d'aquella sensació de dir, hòstia, treu-me això de sobre, no? Molestava. Era molt agressiu i generar aquesta espècie... Òbviament, jo també li vam pujar, diguéssim, les freqüències determinades de subgreus i no sé què, perquè la panxa, diguéssim, tremolés una mica, però molestava, perquè té aquesta cosa realment d'ansietat de la ciutat, de quantitat, d'un sorollisme que sobrepassa uns límits racionals, diguem-li. Això, per exemple, ara quan ho fem a Tàrrega segurament no hi serà des d'una altra banda. Aquesta és com la diferenciació també de les diferents interferències per les ciutats. Que aquest coixí, diguéssim, base, o aquesta amplificació que tenim allà, tota una sèrie de gent amb perxes, diguéssim, de cine, vagi modificant. Però en el cas de Barcelona
és realment grotesca la sensació de quantitat de soroll i d'informació. També és veritat que allà hi tenim informació posada també del que tremola la terra, de trens, de metros, de tota aquesta idea també de tot el que tenim per sota. La pròpia acció de concert de ciutat també exemplifica a nivell com més diegètic, que de cop tenim, en aquest cas convidats, l'Olu Suzaku, on el que els hi vaig dir, veniu, perquè sou imprescindibles en la creació del caos, al meu entendre, però ho fareu amb 2 martells hidràulics. I es passa allà, potser té 45 minuts, com és aquesta espècie de retroalimentació sonora dins de la pròpia sonoritat de Barcelona, que d'alguna manera l'espectacle el que busca és passar d'aquest sorollisme com una espècie, queda molt naïf com ho explico així, però com el soroll que es transforma en música, no? Com entendre que dins de totes aquestes capes d'agressivitat, d'alguna manera, hi ha un algo que és, en el fons, nosaltres, o el que significa aquesta idea de la ciutat com a lloc de formar-ne part tots plegats, que és aquesta idea més d'harmonia i tota aquesta idea de tota aquesta gent fent coses a la vegada, creant soroll visual i sonor, s'acaben coincidint en una única veu en el final, no? Cantant com una espècie d'himne. Però, perdó, us estic fotent aquí. No, endavant, has vingut a això. El del concert de ciutat, que en aquest cas sí que m'agrada explicar-ho, i perquè justament pel grec també ve, jo el vaig descobrir a nivell de terme llegint sobre Llorenç Barber, que de fet ve fer una cosa a la Fundació Tàpies. I que també està, diguéssim, en l'equip creatiu. És a dir, està convidat, diguéssim. Perquè de fet faig aquest espectacle per fer coses també amb la gent que admiro, que m'estimo. Molt a favor d'això. També gent que no conec, però és un espectacle que realment l'he fet per fer allò que a mi m'agrada i que allò que a mi em fa tremolar la panxa i m'emociona realment. Vull dir, és així de bàsic, vull dir. Per això hi ha gent que li explico i diu, hòstia, però això no té cap... Per què això? No té cap mena de sentit. Hi ha una justificació totalment intuïtiva, perquè crec cegament en la intuïció, i llavors el fet d'incorporar això, no? Pues, aquesta Barcelona o aquesta idea de ciutat que per mi pot ser convidant Llorenç Barber, que faci un diàleg amb la Núria Martínez Bernis, però convidar amb l'Olu Suzaku, o convidar la Neus Borrell, o que l'himne el vingui a fer amb Miqui Puig, i llavors vinguin les bandes municipals de Mataró, del Prat, de Cerdanyola del Vallès, vingui la Riba Orquestra, vingui el Conservatori del Liceu, tota aquesta, vinguin les iaies de Bogatell, no? Vinguin tot aquest engranatge gent, això perquè... perquè això d'aquesta idea del concert de ciutat. Aquesta idea del convidar gent que admiro, no? Aquesta idea de concert de ciutat venia d'aquesta idea que tenia en Llorenç, que ell ho feia fent sonar les campanes de les ciutats. Ell feia concerts de campanes i d'alguna forma treballava amb aquesta idea plurifocal de la música, en aquesta idea de crear molts focus d'atenció, on en aquell cas era l'espectador que es anava movent i anava rebent, diguéssim, els inputs dins de la ciutat. D'alguna manera agafo aquesta idea i la plurifocalitat és gairebé frontal, doncs aquesta mena de quantitat d'elements que a la vegada van sonant i van generant capes una sobre l'altra, i que crea com aquest paisatge visual i sonor que neix una mica del seu referent, diguéssim. És que ara que dius això de les campanes, és veritat que jo fa moltíssim que no escoltava campanes a Barcelona, o potser les escoltava però senzillament no les escoltava com en primer pla, saps? Allò estaven de fons, i quan es va escollir nou papa van repicar les campanes i vaig dir, hòstia, que hi ha campanes a Barcelona, saps? Com aquesta cosa de dir, hòstia, clar, que els sons de Barcelona van més enllà dels radials, dels martells hidràulics, tal. Em feia pensar com en una cosa que va explicar l'Anna Duato, que és l'actriu aquesta, la mare de Cuéntame de tota la vida, que va anar al col·lapse fa, no sé, un mes o així, i va dir que le encantava Barcelona perquè olia a mar. I llavors el Sergi Pàmies, després al programa, que fa com una mena com de repàs del que s'ha dit i tal, diu, a veure, olor a mar. Fa olor a tot menys a mar, Barcelona, no? O sigui, fa olor a merda, fa olor a Maria, fa olor com a molta cosa... Potser era olor a claveguera, no? Sí. Aquí a Poble Nou la notem molt, no? Que no és a mar, és a claveguera. Clar, olor a mar, no, saps? I és una mica la mateixa sensació de dir so de campanes a Barcelona. No, Barcelona sona a una altra cosa que no té per què ser... Però hi són, exacte, i les incorpores, no? Vull dir que hi ha aquesta cosa com de... Igual que són el so de les gavines, que a priori pot ser un so, fins i tot bonic, diguem-li, però és una mena de terrorista, allò que pot matar en qualsevol moment, no? Sí, fan molta por, sí. Sí, és com la barreja de les dues coses. També el fet, per exemple, nosaltres incorporem molt la pirotècnia com a element que s'assembla molt a la campana. És com a element, diguéssim, gairebé això, no? Com atàvic que assenyala coses. T'agrada, la pirotècnia? M'agrada molt
És que, no, vull dir que no era Això com... també ve de les santes. Bueno, al final hi ha un algo de... Soc pura nostàlgia en potes, diguem-li. I a mi, per exemple, l'olor a pólvora em transporta moments molt que em fan sentir molt bé, diguem-li. O em fan sentir a casa, o no? Aquesta idea d'elements que d'alguna forma et retornen a una memòria que tens allà. Llavors, per això, per mi són elements que necessito posar sobre la taula perquè són els que a mi em serveixen per explicar una cosa que és més global. És a dir, jo sé que tetes de campanya, al final, el que posa a disposició és una sèrie de simbologia d'elements que internament segueixen un patró per poder-te portar d'un punt A a un punt B, no? Perquè és una espècie d'espectacle basat en una idea de litúrgia, de cerimònia, que passa per uns punts on, jo què sé, doncs hi ha una sèrie, hi ha una sèrie com d'elements, no? Doncs fins i tot hi ha un moment on hi ha un gegant que és homenatge a Joan Brossa, perquè a mi Joan Brossa no sé quantos, o hi ha una mena de pregària totalment tergiversada perquè fa aquesta idea gairebé de fe, de celebració mística. Hi ha una sèrie d'elements que es disposen, igual que també ho són els urbans, com pot ser el so d'una sirena d'ambulància o una ambulància entrant, que a tu, a mi, diguéssim, em permeten fer un recorregut, però tu transporten a la teva ambulància, o la teva pólvora, o el teu record de què signifiquen aquells gegants, o aquell toc de flabiol, o aquell martell hidràulic, que tot molesta, l'altre li recorda que estan fotent obres a casa, hòstia, encara no han acabat les obres. Tonteries, diguem-li, però que al final formen part del ser d'un mateix i allò et pot fer que, hòstia, doncs estem veient el mateix, però cadascú ell mateix va a recórrer allò que té a sobre, o té allò en la memòria, o té fins i tot allò en aquell present. I que d'alguna manera això, l'endemà, ja generarà un record, no? I aquell espai que tu travesses diàriament i d'alguna forma ignores, perquè vas amb els auriculars posats i per no escoltar el soroll de la ciutat, i jo aquell dia te'l fico en primer pla, doncs aquell dia girarà el cap i dirà, hòstia, te'n recordes d'allò que va passar aquí? O veurà gent a dins del metro vestida d'operari, de brigada municipal, com nosaltres anem vestits, les 200 persones que formem part d'això, i dirà, hòstia, aquests van com els de l'altre dia, i la cosa és, no, nosaltres anem com aquells. Clar, els de l'altre dia van com... Correcte, no? I és aquesta idea, d'alguna forma, recuperar això que d'alguna forma se'ns ha oblidat, que és bàsicament mirar. Vull dir, ens hem perdut la idea de mirar i d'aixecar el cap i d'imaginar que tenim al davant perquè d'alguna forma se'ns ha... sense anar molt a teories de res, vull dir, se'ns ha oblidat imaginar perquè d'alguna forma ens fiquen sobre la taula la manera en què podem pensar o decidir o opinar. El fet que tinguem això tan a l'abast, d'alguna forma, es perd aquesta idea de decidir què hi ha al davant, no? I el fet de fer una acció que d'alguna forma és borrosa, el fet de ser borrosa t'obliga que tu hagis de decidir què coi és allò, perquè no ho estic entenent. I com que no ho estic entenent, necessito decidir que allò significa per mi això o significa l'altre. I com que no entra des d'una cosa intel·lectual o racional, et permets realment prendre partit i no està en una idea de no ho entenc, sinó, doncs deu ser això. No? I això per mi és una cosa com bastant important com a missió de l'acció, de dir, hòstia, traiem-nos els auriculars, girem el cap un moment i tornem a imaginar allò que se'ns presenta davant, perquè si no imaginem d'alguna forma no generem experiència allà mateix i per tant o ens quedem reproduint una cosa i llavors aquell context, diguéssim, deixa de ser context perquè passa a ser una altra cosa, o el reimaginem i el anem fent com, diguéssim, a pensar. Si us sembla bé, ara, abans de seguir, tu deies això de treure't els auriculars per sentir una mica la ciutat, jo diria, ara posem-nos-els per sentir una mica com sona aquest concert de ciutat dels teatres de campanya. Seria això? Això és de la interferència 0,1, Sí. Que... Clar, perquè la 0,2 encara no... Sona millor en directe, diguéssim, perquè és un cop de puny a la panxa. Però sí, és aquesta idea cacofònica, diguem-li, d'aquests elements, d'aquestes diferents capes, on al final, en aquest cas és el final d'en Mickey, que ja, diguéssim, tot desemboca, no? Hi ha una voluntat on l'espectacle... Dividim l'espectacle en 3 parts, diguéssim, una mena d'afinació del concert, que els violins que tocarien, diguéssim, un la per afinar, doncs són els martells hidràulics intentant fotre-li grassa al dallonsis i les perxes intentant veure si aquella roda del cotxe o aquell guiri que està parlant està tot sincronitzat i tot d'aixonsis.
articulem una segona part, que és aquest concert de ciutat, que d'alguna manera és com si escoltéssim la partitura i l'anàlisi de tot això que ens envolta en aquell indret, i d'alguna forma aquest concert de ciutat acaba col·lapsant, perquè en una idea interna, diguéssim, de l'acció és que tots estem focalitzats en fer un forat a terra, no? Per això aquells dos estan amb els martells, hi ha gent traient sorra del mig, per això en aquest cas a sota d'Arc de Triomf estarem fent un forat, però d'alguna manera és una mica com si féssim allò sonda, a veure qui som nosaltres, no? Fiquem una sonda cap avall per fer aquesta anàlisi. I llavors hi ha una mena d'idea que això col·lapsa, explota físicament, vull dir, efectisme pur i dur, perquè al final l'efectisme ens transporta aquesta idea gairebé de PortAventura del Templo del Fuego, que ens encanta, ens encanta. Són els referents que tenim. Farà olor a benzina també, com el Templo del Fuego? Seguríssim, no? Això, l'olor pólvora i 10 màquines de fum tirant allò de xonsis. I llavors, un cop col·lapsats, en aquesta idea de dir, escolta, hem mort tots, estem tots en aquesta espècie de limbo, no tenim res més que celebrar-nos. I entrem en aquesta part ja més final i més litúrgica de celebrar la mort en vida. Que a mi m'agrada aquesta idea perquè és una mena de celebració per se, no? De dir, pues, escolta, no tenim res més, obrim cava, brindem, cantem amb els braços en l'aire, que és aquesta idea ja realment de dir, vinga, no ens fa falta res i després cadascú millor, dipòdament com es pugui, se'n torni a casa, no? De cop, de fet, és una acció que es disgraga com si no hagués passat res, no? Perquè ha d'haver-hi aquesta sensació d'huracà que ha passat, ho ha fet saltar pels aires, tu com a espectador no tinguis temps de jutjar res, et quedes allà com petrificat i allò desaparegui. No, digues. No, anava a dir que m'ha agradat això del cava perquè m'ha fet recordar que Jaume Collboni quan anava a ser escollit per alcalde va dir que si era escollit obriria la ciutat com una ampolla de cava. El qual, bueno, m'ha semblat com un donar-li la volta, no?, en això i obrir-la literalment, no fent aquest forat, però no com en Jaume Collboni s'hagués esperat, no? Sí, no, jo anava a fer una pregunta com molt més pràctica, que és, clar, això és una cosa que no sé si ho hem dit, però és gratis, o sigui, com que és aquesta filosofia d'intervenir un espai, per tant, tothom convidadíssim. On ens hem de posar? O sigui, com a espectador, què hem d'anar? Hem d'anar a Arc de Triomf? Sí, heu d'anar a Arc de Triomf. Segurament hi haurà gent per allà guiant-vos cap a entrar, perquè no us perdeu, sobretot. Vestits de brigades, diguéssim. De confusió popular. Aquesta idea de les brigades de confusió popular també veiem que, per més important, Barcelona, diguéssim, hi ha gent, vull dir que Barcelona és una ciutat que està gairebé subcontractada molta part d'ella i llavors accedir a segons quines coses doncs, també és més difícil, no? Però per mi era important per executar aquestes accions que les brigades municipals dels espais també en formessin part, perquè era aquesta representació de gent que fica... És com una mica el sereno, no? Que desperta la ciutat, que la fica a to, que la regla, que la posa a disposició de que la gent hi camini, no? O la faci servir, i moltes vegades també no? La ignorem, o fins i tot, hòstia, si el cotxe de l'arbre saltem a davant ens molesta profundament, no? Pues d'alguna manera és de dir, va, posem-los a primer terme i celebrem-los també com a idea dels que fan aquesta feina. Llavors, estem tots plegats, allò una mica com Buscando Wally, 200 persones vestides de groc fosforito. No té pèrdua. Brigada municipal no té absoluta pèrdua, i en aquest cas ens trobarem Passeig Lluís Companys, Arc de Triomf, en Passeig Sant Joan, cap amunt, diguem-ne. Sí. Vale. És a dir, no mirem cap a mar, sinó mirem cap a muntanya, cap a ciutat, perquè hi ha aquesta sensació realment que ens quedi Barcelona de fons. Perfecte. Llavors anem allà i una mica anem fluint, no? El que ens trobem, fem cas a les brigades i... Sí, al final t'haig de dir que en aquest cas, per Tàrrega jo crec que això ho canviarem perquè allà intentarem treballar més una idea gairebé itinerant d'aquesta gran processó, que al final també no deixa de ser això, però és una espectacle que no deixa de ser una mica a l'italiana, és a dir, té un caràcter frontal en aquest sentit, i no deixa de ser aquesta idea del meu avi anar a veure les obres, diguem-ne. És a dir, tu et fiques allà davant, sí, perquè al final, això ho parlàvem amb el Lolo de Luis Suzaku, que parlant amb la seva filla també, d'aquesta realment d'aquesta cosa apassionada realment de veure les obres com aquesta cosa hipnòtica i cíclica que gairebé, i això era important entendre-ho, només ho miren els nens i els avis perquè són els que tenen temps de mirar. I això era algo com bonic d'entendre perquè era com el perquè real de perquè hi ha coses que mirem i hi ha coses que no. Fantàstic. I llavors, l'altra cosa, abans deies que és una excusa una mica per col·laborar amb gent que et ve de gust o amb els teus amics o amb gent que admires. Digue'ns noms que trobarem i que podem estar pendents d'aviam qui veiem per allà vestit de brigada o fent qualsevol altra cosa, col·laboracions que es puguin dir,
Sí, no. Ens repeteixen bastant perquè aquesta segona acció t'haig de dir que necessito encara acompanyar-me una mica de gent que ja hagi viscut la primera, perquè la primera doncs, va ser, com totes les primeres vegades, pues, com va ser. A part d'un espectacle que no s'assaja, vull dir que és gairebé com si fos una partitura... Bueno, clar, és que si s'assaja perd una mica la màgia, no? Perquè llavors ja no... Ho perd una màgia, però hi ha una cosa pràctica de que No es pot fer, no? pagar, no es poden pagar assajos pràcticament i que són molta gent per trobar-nos. Llavors sí que fem assajos com per seccions on ens anem als assajos, en els locals d'assajos d'aquesta gent, fem unes partitures, fem unes escaletes cronometrades de saber més o menys cadascú el què, no? Però un assaig general no es pot. Fem un assaig general el dia abans, però és realment molt agafat pels pèls de gairebé de les accions que realment són necessàries. Hòstia, doncs ara s'infla no sé què, o ara s'ha d'entrar per aquí, o tu tingues de referència que tens aquest regidor i que al quart petardo has de començar a pujar a la grua perquè dalt de la grua i toca el flabiol. Quins nervis, Marc, quin Sí, patir, sí. Jo estic posant-me en la teva pell i quins Però el més nervis. divertit d'això, i al fons és el més excitant, és que també jo... És que és aquest, perdó, és que m'adono que realment ho faig perquè et mors de ganes de fer, clar. Sí. Però és un espectacle que el fem en directe amb intercoms i per tant totes aquestes coses es van activant sobre la marxa. O sigui, hi ha una escaleta real on totes les coses han de passar amb aquests timings, diguem-li, però en directe jo i gran part del meu equip anem executant, o anem dilatant, o anem esperant, o anem dient, ostres... Però tenia una mica de marge. Sí, o és allò de si falla alguna cosa que o sigui, justament la gràcia és que hi hagi el marge perquè falli alguna cosa, o perquè ens agradi molt alguna cosa, o perquè de cop, ostres, ha d'entrar a la cercavila per no sé on, i a la cercavila que havia d'entrar en 2 minuts entra en 10, no sé, una cosa així. Hòstia, el petardo aquell no ha funcionat, o la grua aquella encara no sé quantos, o això, no? L'inflable encara no s'ha inflat. Que és que tots aquests elements que estàs dient... Estaria grua, inflable, cercavila. O sigui, jo penso, això serà molt gros, molt gros. Sí. Bueno, és que és aquesta absurditat necessària, diguem-ne. Ens encanta. I gent que vindrà, tornarà a venir amb Miqui, que en Miqui Puig. Sí, de fet, amb Miqui Puig nosaltres ens coneixem som amics de fa molts anys de Free Fall Band, diguem-li, i hem col·laborat moltes vegades, i en Miqui té aquest esperit també de la celebració en la música de ball, aquesta idea... Que s'apunta un bombardeig. S'apunta un bombardeig, i a mi m'agrada molt aquesta idea que sempre parla ell de la idea aquesta, no? De ballar amb els braços aixecats. És una actitud, diguéssim, davant la vida, i escoltant coses dels seus discos anteriors fa anys, tenia una tornada d'una cançó que a la mateixa vegada la cançó tampoc no sembla que hagi de tenir aquella tornada, però que a mi em fascinava, que tenia aquesta cosa una mica gospeliana, de cants celestials, de picar de mans, no? Aquesta cosa que les mans se senten negres perquè de cop saben picar de mans, no? Aquesta cosa com gospeliana. I llavors vaig agafar aquesta tornada, la repetim en bucle durant 6 minuts, diguem-li, que són 2 frases, i en Miqui la va interpretar amb la banda. Quina cançó és, si es pot dir? La cançó és Tan lejos, tan cerca, i és un fragment que li diem el Welcome, que és com un cant de benvinguda, perquè en el fons hi ha una idea constant d'aquesta idea també de la celebració de la mort i de la benvinguda d'aquesta espècie de renaixement, i llavors hi havia una cosa de que lligava de forma també una mica això, com intuïtiva en el seu moment. Veient també l'Oli Suzaku, que per mi també és com molt important, perquè fent aquest espectacle m'he donat de la quantitat de gent peculiar que som, diguem-li, perquè de cop no, hòstia, et truco perquè no es coneixia amb ells. Allò, mira, et comento. Clar, també, l'any passat... Com t'ho explico? Clar, l'any passat quan ho fèiem no tenia vídeos, no tenia res. Jo ho estava explicant a viva veu, intentant convèncer gent de que faríem una cosa sobre el caos, sobre la ciutat, sobre fer una acció hiperbòlica però divertida, amb sentit de l'humor, tergiversant el dia a dia, tal. Però clar, no hi ha res. O sigui, era la teva retòrica, no? Correcte, retòrica màxima. Estic totalment cansat de parlar, però vaig conèixer personatges com en Lolo i en Suzaku o la Núria Martínez Bernis, on de cop establíem diàlegs parlant del caos. No sé. Y digo, hostia, espérate un momento, que ya una persona... Y em diu, Luis Suzaku me recuerdo parlant, hostia, es que Marc, nosotros estamos haciendo una película sobre el caos, molaría mucho que nosotros venimos y podem gravar unes escenes com aquella cosa de dir... Bueno, clar, endavant, òbviament, perquè no puc dir que no. Però aquesta cosa de dir, vale, és que és com... Òbviament, pues, això passa a tot arreu, no? Però que de cop vas trobant el teu cercle de gent que també pensa en coses que a tu t'interessen o que té punts de vista o aquesta idea que dèiem abans de mirar, de que mira les coses des d'un prisma, que pues, hi ha altra gent que les mira des d'un altre. I això va ser bonic perquè la intuïció també de parlar amb aquesta va coincidir amb que hi havia aquest interès i dir, no, hòstia, venimos, i a part d'això, no? Pues gravarem no sé què, però ens fa molta il·lusió, no? Clar, és molt guai i molt reconfortant, no? Trobar gent que rema en la mateixa direcció que tu en general a la vida com a
no? De dir, veiem la vida de la mateixa manera, llavors cadascú amb els seus projectes i amb les seves històries, però estem alineats. Però a part és no? d'un lloc com del caos, saps? Vull dir que parlar del caos tampoc no seria la cosa més normal. No tothom està parlant del caos ara, en aquest moment. Tampoc no és que parlem de no sé quantos, vull dir que és... Però és molt bonic, és el mateix que quan llegeixes un llibre i de cop trobes a dir, hòstia, aquesta persona està dient allò que jo fa dies que no sé com dir, i és un llibre de vés a saber què, que de fons és un llibre que és referent d'una altra cosa, i allò és un plaer enorme, allò. Sí, tot el que tu estàs sentint o has sentit en algun moment, la música pop ja ho ha explicat, no? O sigui, com aquesta cosa de dir, bueno, sí, estem tots en el fons bastant interconnectats. I quan trobes aquella cançó, de cop és fàcil. Que parla del que tu necessites que parli. Clarament, sí. Òbviament que tu tergiverses. Evidentment. Vull dir, és com molt naïf pensar-ho així, però és aquesta cosa de l'art em dona sentit, no? Clar, totalment. Doncs Marc, ho haurem de deixar aquí, però ens has fet venir moltes ganes de veure aquesta interferència que es podrà veure... Jo crec que és el que tinc més ganes ara de cop del grec. O sigui, bueno, jo ho tinc apuntat. Baixem l'expectativa, això és molt important. Que la gent no vingui... No. Serà un desastre. No, la cosa que jo dic és que si és un desastre que sigui molt gran, perquè llavors també s'ha... Clar, desastre màxim. Màxim, no? Hem d'anar màxims, això sí. Si ens quedem al terme mig sí que l'hem cagat. Però que anem realment a esperar una mica a veure què ens trobem. Deixem-nos sorprendre i aviam què passa. És un fiasco tot plat. Fantàstic. Doncs anirem amb aquesta idea. 5 i 6 de juliol és cap de setmana, per tant, tampoc no hi ha excusa. 8:45. 2:45, sí. Arc de Triomf, és gratis, per tant, ens veiem allà, no? Tu estaràs per allà també, no? Vull dir que et veurem fent coses. I no cal apuntar-se, Vull dir que a vegades és gratis, pots inscriure, no, és directament... I tampoc hi ha aforament, no és allò de, bueno, els que hi capiguem allà... Sí que és veritat que és com un embut amb Arc de Triomf, llavors, com quan fan concerts allà, doncs una mica anar a trobar el millor lloc. Fem el que puguem. Arribeu una mica abans, aquestes coses. El sol ja baixa, ja fa menys calor... Clar, fantàstic. Tot va bé. Molt bé, Marc, doncs moltes gràcies, que vagi molt bé aquesta interferència 2, no diré tot el títol perquè és impossible, però que vagi molt bé. Ens veiem allà i molta sort. Moltes gràcies. Merci. Plaers de ma vida, un podcast de cultura i bona vida amb Paula Carreras. Molt bé, Nil, doncs com sempre que fem programa d'arts escèniques, tu vens amb recomanacions al final del programa de coses que podem veure. Jo crec que avui té tot el sentit del món que fem una mica de repàs de la cartellera del programa del Grec, perquè hi ha moltíssimes coses i són coses que es podran anar veient durant els mesos de juny-juliol i, per tant, jo crec que està bé com fer una mica de repàs de la programació. Llavors, si vols, fem una tu, una jo i anem fent. Llavors, comença tu per on vulguis. Doncs pel principi, no? Perfecte, Comencem pel principi. Sí, molt bé. Per la inauguració, no? El Grec s'inaugurarà, com sempre, al Teatre Grec, evidentment, aquest teatre que hi ha a Montjuïc. Un dels grans al·licients per mi d'anar al Festival Grec precisament és anar al Teatre Grec de Montjuïc, perquè no hi podem veure espectacles la resta de l'any i podem anar a visitar-lo, però no veure-hi espectacles. I a més sempre són coses de gran format, no? Sota les estrelles, en un paratge incomparable, fresqueta al vespre. Compte, starter pack, rebequeta, antimosquits i córrer per agafar l'últim metro. Vull dir, això sí, hem de tenir en compte totes aquestes coses, però és sempre una experiència que a mi m'agrada molt, no? I en aquest cas s'inaugurarà el festival allà al Teatre Grec amb l'espectacle Le Petit Cirque, que ve de França, que està signat per la cantant Pom i pels artistes de circ i dansa Marie i Joan Bourgeois, que per cert aquest darrer, ojo, és el coreògraf del videoclip d'As It Was del Harry Styles. Mira, no sabia això. O sigui, és persona polifacètica, també. Lamento dir-vos que per aquest espectacle estan les entrades exaurides, ara per ara, però bueno, mai se sap. Sí, bueno, això és una cosa que hem d'advertir, que és que potser recomanarem espectacles que les entrades ja estan exaurides. És que si no és molt difícil, perquè primera que aquest capítol es grava, s'emetrà d'aquí una setmana, llavors potser en aquest impàs s'han exaurit entrades. Bueno, en qualsevol cas, el que recomanem a grosso modo és fer una ullada a la web del Grec i que cadascú remeni. Exacte, hi ha moltíssimes coses i no tot està exaurit. Senzillament nosaltres farem com un repàs de coses que ens han cridat l'atenció i pot ser que estiguin exaurides, però igualment com està bé destacar-les, jo crec. A mi hi ha una cosa que em crida bastant l'atenció perquè no l'he vist mai fent arts escèniques, però sí que el vaig veure en una exposició que van fer al CCCB, que és William Kenrich, que és un artista sud-africà, que aquella expo del CCCB era una cosa
com molt flipant i em va patar una mica el cap i llavors penso, bueno, en arts escèniques tinc molta curiositat per veure què farà el Teatre Lliure de Montjuïc, perquè com dèiem, el grec inunda la ciutat i moltes sales, i no és només el teatre grec, sinó que a la sala gran, a la sala Fàbia Puigcerver del Teatre Lliure de Montjuïc, farà una mena d'adaptació del Faust de Goethe, però que el situa al continent africà. És un espectacle que es diu Faustus in Àfrica, que el farà el 27 i el 28 de juny, no falta gaire, o sigui, és d'aquí no res, i tinc molta curiositat perquè combinarà actors amb titelles. Tinc la sensació que crearà allà un imaginari que ens sorprendrà. Llavors, també és aquest punt de com que no ho hem vist, no sabem, recomanem una mica cegues en funció del que ens crida l'atenció. Que guai. Mira, jo em quedo per Montjuïc també. Vale. Me'n torno al teatre grec, allò insisteixo en passar una nit fresqueta d'estiu, però molt diferent del que us proposava abans i també diferent d'aquest Faust amb titelles, no? És una proposta que jo crec que és genial perquè captivarà parts iguals tota aquesta gent que és fan del teatre musical, com també tota aquesta gent que no ho suporta, que es posa nerviosa quan sent que algú comença a cantar damunt de l'escenari. No? Com és possible, les dues coses? Bueno, tot és possible quan surt de la ment de la companyia Indigest, que si no els coneixeu és on conflueixen les ments privilegiades de Carles Pedregosa i Jordi Oriol, que juntament, en aquest cas amb la Banda Municipal de Barcelona i un grup d'intèrprets de luxe, han creat una cosa que es diu la nit del músic alt. Ojo, no la nit del musical, la nit del músic alt. Els agraden molt els jocs de paraules, i van fer espectacles com la mala dicció, bueno, en tenen molts així. En aquest cas, com el títol indica una mica, indaguen en una història fabulada del musical. On va néixer el musical, no? Des de l'antiga Grècia fins avui. Serà friqui, serà irreverent, serà irònic, serà innecessari, segurament, serà meravellós. Jo crec que sí, jo crec que indiferents no ens deixarà i tinc moltes ganes de veure-ho. El 25 de juliol, això sí, un sol dia, al Teatre Grec. Sí, això em fa una pena perquè jo ja no hi seré, estaré de vacances i és de les coses que més greu em sap perdre'm i sí, penso que és una pena, però bueno, endavant amb tothom que hi pugui anar, que després m'ho expliqui. Moriré del FOMO, no passa res, ja ho gestionarem. Més coses. Una cosa que a mi m'ha cridat molt l'atenció, perquè el que deia abans també al principi del programa, que és que una de les coses que més m'interessen del grec és poder veure coses de fora que arriben a Barcelona i que te les posen com molt en safata, perquè si no, doncs jo probablement no me n'aniria mai a Amsterdam a veure això, però sí que me'n puc anar al Teatre Nacional de Catalunya a veure The Hours, que és una adaptació de la novel·la aquesta que alterna els últims dies de Virginia Woolf amb aquesta altra dona que és Clarissa Vaughan, que és una editora i tal. Llavors, és una obra que fan, és una producció de l'International Theatre d'Amsterdam, que segurament no ho he pronunciat bé perquè ho he fet a l'anglesa, i això deu ser... Hi ha dues A's aquí seguides, no sé com es diu això. Sí. Però tinc ganes de veure també com es treballa allà a Holanda, no? I com es fa teatre. El Michael Cunningham és el que fa l'adaptació, és un tio molt top, llavors moltes ganes de veure-ho. Això em sembla que es fa 3 dies, del 4 al 6 de juliol, per tant hi ha diferents oportunitats de veure-ho, i també és com aquesta cosa de dir aviam com treballa la gent de fora, saps? Llavors això a mi em crida bastant l'atenció. Que bé, doncs mira, jo et porto amb una companyia que no és de fora, sinó que és d'aquí, de l'Estat, però que no la podem veure gaire. És una de les companyies més avantguardistes que tenim per aquí i no passa sovint per Barcelona. És La Tristura, aquest grec que ens porten... D'on són aquesta gent? Aquesta gent, La Tristura, mira, ara ho miro. em posen en evidència. Busca-ho mentre jo... Sí. Aquest grec ens porta un espectacle que es diu Renacimiento. M'ha fet pensar una mica en l'espectacle del Marc Salicru. No té res a veure, però a veure si enteneu per què. Perquè és un espectacle molt singular, ja que està interpretat per tècnics i altres treballadors i treballadores de l'escena que habitualment no veiem a l'escenari. És a dir, no hi veurem actors i actrius, sinó els tècnics, els maquinistes, il·luminadores, etc. Tota aquesta gent són els que estan damunt de l'escenari explicant-nos, però no com fan la seva feina, no? Sinó que veurem com la fan, veurem com munten, com desmunten un escenari, no? Però el que ens estan explicant mentre fan tot això és un repàs pels darrers anys de la jove democràcia espanyola, els seus alts, baixos, contradiccions. Com dialoga una cosa amb l'altra? Ho haurem de descobrir, però a mi em fa molt bona pinta perquè és un relat que no és obvi, que segurament ens desperta coses molt interessants
i que també serà a Montjuïc, però al Teatre Lliure de Montjuïc, en aquest cas, 5 i 6 de juliol. Mateixos dies que Marc Sericru, per tant podeu anar un dia al Marc Sericru i un dia això. Exacte, que és el que faré és jo. el que faràs tu. Exactament. Ara veig que són madrilenys. De fet, són la Itxaso Arana, la Violeta Gil, que jo en soc superfan, i el Celso Jiménez. I la Itxaso Arana, molta gent li sonarà perquè ha fet coses com molt mainstream. Em sembla que l'últim, o de les últimes coses que ha fet és aquesta pel·li del Jonas Trueba, ara no me'n recordo com es deia, Volveréis o alguna així, que és aquesta parella que celebra un divorci. Bueno, però sí, molt bona pinta això també. Jo, una de les coses que em ve, o sigui, quan ho vaig veure vaig pensar, vamos, és una companyia que es diu La Mula, és una gent que bueno, bàsicament són dos, que són la Magda Puigtorres i l'Andreu Martínez Costa, que la temporada passada van fer una cosa al Teatre Lliure, a l'Espai Lliure de Montjuïc, que es deia Tauma. Meravellós. És de les coses més flipants, en el sentit més literal de la paraula, que he vist al teatre. Em va fer patar el cap, Tauma. Era un espectacle que es basava en el mot tauma, que bàsicament és una mena de paraula que té a veure amb el marallament, amb una cosa que en castellà es diu asombro, que no sé si té una traducció literal, però la sorpresa, la meravella, no? I llavors, cada passatge d'aquella obra et deixava més meravellat que l'anterior, i jo crec que si l'haguéssim vist al revés també. Vull dir, era tot molt flipant tota l'estona, no? I llavors fan com una mena de segona part d'aquest espectacle que es diu Manual per éssers vius. No és una segona part literal, sinó que és una obra que segueix explorant el concepte de meravella i d'assombro i que jo penso que se'ls ha de seguir la pista, entre altres coses, perquè el de Tauma em va semblar increïble. Llavors, ho faran a la Sala Teatre del CCCB el 17 i el 18 de juliol, que són dijous i divendres. Jo probablement hi vagi el dijous perquè el 18 és el meu aniversari i llavors crec que no estaré al teatre, estaré celebrant l'aniversari, però el 17 sí que no m'agradaria perdre-m'ho perquè ja et dic, el de Tauma em va flipar tant que crec que val la pena. Que guai, jo tinc moltes ganes. No sé si quedaran gaires entrades, això, però ja podem córrer. Sí. Jo crec que em sona que han obert una sessió... Bueno, m'ho estaria inventant, però... Ho mirem. Mirem-ho. Ara que ja hem baixat, que tu ens has fet baixar a la ciutat, doncs ja m'hi quedo. Recordem que hi ha moltes sales de la ciutat on estan passant coses durant el grec, no només els grans teatres, tipus el Lliure, tot això. Ja havies baixat amb el TNC, però bueno, com que ets també dels grossos, ara que has passat a sales més off o més petites, n'hi ha moltes que estan vinculades amb el grec, moltes. A la Sala Beckett, per exemple, s'estrena un espectacle que es diu Tu em vas prometre una història d'amor, un text d'Helena Tornero, del tipus noia coneix noi, o noi coneix noi, o noia coneix noia, o digue-li com vulguis, no? Però una història d'amor romàntic, d'aquestes clàssiques, aparentment típiques i tòpiques. Però clar, una mica el que es pregunta Helena Tornero, no?, és quins problemes tenen aquestes històries romàntiques, perquè d'una banda ens agrada tant i ens traguem Love Actually cada Nadal, no? I de l'altra ens fan vomitar en moments, no? Vull dir, aquesta contradicció que es genera amb l'amor romàntic i en concret amb les històries romàntiques, no? I es pregunta una mica com ha de ser la història d'amor escrita avui dia, en aquest espectacle de l'Helena Tornero, que dirigeix, a més, l'Israel Solà, director de La Calòrica, o sigui que molt bon combo, molt bons actors també, actors joves molt guais, i molts dies, a més, per veure-ho, que això el grec és poc habitual. Està del 26 de juny al 27 de juliol, o sigui, hi ha tot un mes. Perfecte. Igualment que la gent no va dir, perquè aquestes coses passa com amb les expos, no? No, estarà fins al setembre, i arriba a setembre i no hi has anat. Bueno, doncs tenir-ho present fins al 27 de juliol. Torno una mica a Montjuïc momentàniament perquè vull parlar de dansa. El grec no és només un festival de teatre, que és evident, també es fa circ, com l'espectacle inaugural, però també es fa dansa. Llavors, un dels clàssics, un dels sospitosos habituals del festival grec és el grec, o sigui, la persona grega, Christos Papadopoulos, que és un clàssic de la dansa contemporània, que fa un espectacle nou al Mercat de les Flors, que es diu My First Ignorant Step. El farà 2 dies, perquè ja passa això amb la dansa, que no dona per més, perquè no es programa més que un cap de setmana. Es farà el 12 i el 13 de juliol. Aquest tio és increïble,
jo és una de les coses que més gaudeixo del grec, veure dansa, veure aquesta persona generar moviment, i penso que si ve s'ha d'aprofitar. Perfecte. Insertar capítol 2 de Plaers de ma vida. Si teniu Exacte. por d'anar Sí, a veure en vam dansa, parlar, si sí. teniu por d'anar a veure dansa, Sí. capítol 2 de Plaers de ma vida abans d'anar-hi per Correcte. treure'ns la tonteria. Molt ben tirat, aquesta falca. Perquè no s'ha de tenir por, home. Mira, i per encara donar-te més la raó, segueixo amb més propostes de dansa, perquè hi ha més opcions. Evidentment, l'espai de referències al Mercat de les Flors, i allà hi ha més coses, a més del nostre amic grec, en Papadopoulos, que mai no li sé dir bé el cognom, però també en tota una sèrie d'espais també més petits o off, també trobem propostes de dansa. A la Caldera, per exemple, hi ha una proposta imprescindible de Raquel Gualtero, que porta molt de temps explorant sobre la idea del gir. A Tàrrega va fer un espectacle on era ella durant 40 minuts només donant voltes sobre si mateixa. O sigui, jo no sé com no es mor. És espectacular, perquè dius, això serà avorridíssim. No, hi ha un punt que és hipnòtic perquè entres en un estat com d'alteració, quasi com el que deu estar tenint ella. Ara ha fet un pas més en el que és el tancament d'aquesta exploració sobre el gir, amb un espectacle que es diu Complete Revolution, que està del 3 al 5 de juliol a la Caldera. I també es balla als museus, que això també ho vull dir. Això és molt guai. Això és molt xulo, el Museu Picasso. Sí. Tenim la flamant Premi Nacional de Dansa Lorena Nogal, presentant un solo que es diu Picassa. Val? Picasso el podem cancel·lar tot el que vulgueu, però la visió que han pogut donar la Nogal, traspassant aquesta fragmentació cubista al moviment del cos, jo crec que això ens encanta i bueno, ens hi apuntem d'una. Això és gratis, no? També, em A sembla. més, això diria que és gratis. Sí. I és 2 dies, això sí, 6 i 7 de juliol. Sí, això mola molt. Llavors, acabarem amb una última recomanació, que la podria fer jo, la podries fer tu, la farem els dos, que és un concert d'homenatge al Dioptria de Pau Riba, perquè fa 55 anys de la publicació del disc. Exactament. I, bueno, és un homenatge al teatre grec, hem de dir, no? O sigui, a lo grande i a lo grande també amb la gent convidada, perquè hi ha grans noms, des d'evidentment Caïm Riba com a descendent que estarà allà present, no? Però també la Ludwig Band, Roger Mas, no? Ara no tinc tots els noms al davant, però... Sí, és d'aquests concerts corals que molts cops també al grec en fan. Jo recordo un homenatge a Jaume Sisa, recordo uns 25 anys de celebració de dalt de l'escenari de Roger Mas, on també hi havia molts artistes convidats. Aquestes coses vesteixen, diguéssim. La Rita Pallés i el Pol Batlle, el Petit de Calaril, Pascal Comelada, Ivet Nadal, Pastora, bueno, per totes les generacions. Serà increïble. Pots anar amb la teva mare, o sigui, és estupendo. 22 de juliol, 22 no? És de juliol. això? I serà gros, això. Serà gros. Doncs fantàstic. A més, és el típic lloc on et trobes a tothom, aquest concert, no? Vull dir que vas allà i pots jugar allò de diguem 3 noms que ens trobarem, que segur que algú dels dos guanya. Doncs, molt bé, Déu-n'hi-do, un repàs bastant complet del grec. Insisteixo que jo crec que val la pena remenar la web, perquè nosaltres hem fet una tria segons el nostre criteri, que jo també he de dir que jo el primer que vaig fer va ser quan vaig veure el festival, o sigui, que sortia la programació, WhatsApp al Nil. Nil, què hem de fer aquest grec? O sigui, què hem de veure? També, com deixeu-vos recomanar per la gent que li agrada anar al teatre, que en sap una mica més, no? Que ha vist coses, que controla l'escena, i llavors, a partir d'aquí, aneu veient. Hi ha moltíssimes coses, vull dir que hi ha coses per tots els gustos. Sembla un tòpic, però és així. I llavors que cadascú... I que per això també exploreu, vull dir, si alguna cosa que us hem dit aquí no us fa el pes, o dieu, ostres, doncs han dit dansa, però m'agradaria veure les coses de dansa. Doncs entreu a la web del grec, perquè és més que no es pot t'ho acabes. filtrar, vull dir que pots... Sí, és fàcil de trobar tot. Molt bé, doncs, Nil, abans de marxar, no tan lliures, un plaer de ta vida d'aquesta setmana, d'aquests mesos, a banda del Festival Grec, que acabarem empatxadíssims de grec. Com que ara vinc menys sovint, mira, almenys tinc més temps de pensar-m'ho, perquè... Mira, estava dubtant entre 2 sèries que no tenen res a veure. Primer, m'he enganxat a Twin Peaks. Jo no l'he vista. M'hi he enganxat ara. És com un pecat no haver-la vista. No, vull dir, també desmitifiquem això, aquesta cosa snob de que hi ha coses que s'han d'haver vist. Jo estic super en contra d'això. Sí, és veritat. O sigui, jo reivindico no haver vist i no haver llegit molts llibres. I em sento molt orgullós. Molt bé. Però Twin Peaks vaig veure l'alla i vaig a provar-la. Els 2 primers capítols em va costar, després té alts i baixos, però hi ha capítols francament espectaculars i m'he enganxat moltíssim. I si no vols ser tant de filming, doncs també estic enganxat a Hacks, a HBO, que per mi m'és igual, com si volen fer 73 temporades, jo m'ho seguiré empassant, perquè trobo que és boníssim. Sí, és mainstream, és efectista també, és
Estupendo, és meravellós. Endavant amb tot. Ens encanta. Endavant amb tot. Molt bé, fantàstic. Doncs jo seguiré una mica amb el plaer de ma vida d'aquesta setmana segueix amb aquesta línia de plans d'estiu a la fresca, tal. Perquè a mi una de les coses que també m'encanta fer a l'estiu com a pla és el cinema a la fresca. Vale? Llavors, tota la vida que s'ha anat a Montjuïc, mola moltíssim, és allò de sala a Montjuïc, doncs aquest any trobo que hem de fer una mica com d'informació de servei perquè es trasllada a les Tres Xemeneies, que les Tres Xemeneies, allà a Sant Adrià del Besòs, serà el nou hub que diuen, no?, de l'audiovisual a Catalunya i tal, el Catalunya Media City. Llavors, la cosa és com traslladar tota la cosa aquesta cinèfila i audiovisual cap allà. Trobo que igualment pot molar molt a prop del mar, tal, i estarà la programació des del 27 de juny fins al 6 d'agost, que és bàsicament tot el juliol, i llavors és com un nou espai, nova programació, tal. Les entrades són molt barates. Ara vaig veure l'altre dia a la web. Entrada general sense la tombona, sense la gandula, són 8,20 €, i l'entrada general amb tombona, amb gandula, 11,5 €. Està bé. O sigui, és com anar al cine, però a la fresca, tombona... Et surt a compte de tombona. Jo crec que sí, clarament. Clarament et surt a compte de la tombona, però alhora, si algú no la vol... Més que res que jo, si no, penso, estaràs molt incòmode. No? Bueno, no sé. Si algú vol portar el coixinet a casa, també es pot fer. Sí, llavors, coses que he vist que a mi m'han cridat l'atenció de sala, perquè ara es diu Sala Barcelona, em sembla, que han canviat el nom. Clar, perquè Montjuïc ja no hi és. Clar, Montjuïc ja no juga un paper rellevant aquí. Sala Hub, li podríem dir. Sala Catalunya Media City, no. Sala Barcelona, llavors, s'inaugura el 27 de juny amb A Complete Unknown, que és el biòpic aquest del Bob Dylan, del Timothée Chalamet, que jo no he vist, que m'agradaria veure, tot i que jo he de dir, en popular opinió absoluta, que jo no sóc gaire fan de Bob Dylan. Mira, jo tampoc. Ai, mira, doncs que bé, doncs no som gaires, Allò que dèiem de no haver de llegir tots els llibres. Ja. No, saps què em passa a mi? Que no suporto el so de l'harmònica. En general, vale? És un instrument que em fot molt nerviosa. Sí, d'acord. Em sembla com molt desagradable d'escoltar. Llavors, clar, el Bob Dylan és molt pesat amb l'harmònica. Però respecto la gent que... Respecte absolut cap als harmònics. Un dia, al proper programa, vindrem una harmònica. No la sé tocar, però faré com... Em sembla com un instrument molt desagradable. Bueno, però sí que és veritat que Bob Dylan, com a personatge, sí que m'interessa, i llavors penso que el biòpic m'agradaria veure'l, i em sembla com una molt bona excusa fer-ho a través del cinema a la fresca. Llavors, he vist, curiosament, que tenen una mena d'apartat que es diu Les Nits Grec, que ho fan en col·laboració amb el Festival Grec de Barcelona, i llavors és guai perquè faran projecció de pel·lis i concert. Llavors, per exemple, hi haurà un dia que posaran el 47, que és una pel·li que jo ja he vist i que potser no hi vaig aquell dia, però després hi haurà un concert de Rumberto. Hi haurà, saps, com un pla combinat. I veig que hi ha com línies dramatúrgiques, Sí, perquè clarament. de cop Rumberto al 47, algú aquí ha fet un pensament que això podia anar connectat, no? Sí. O sigui, tot té com un sentit. Clar, algú ha dit, anem a juntar això. Sí, exacte. Sí, res és gratuït. Llavors, trobo que com coses a la fresca, allò teatre al Teatre Grec i cinema a les Tres Xemeneies a la fresca, em sembla com planasso d'estiu i és un dels plaers de ma vida d'aquest estiu segur, perquè és que de veritat que m'encanta. Llavors, Visca queda la dit. fresca. Doncs molt bé, Nil, ho deixem aquí. Ens veiem pels puestos, ens veiem pel Grec, ens veiem per la Beckett, ens veiem per Montjuïc, no? Vull dir que ens anirem trobant. Tenim molts llocs on veure'ns, que hem llistat aquí. Tenim molts llocs, i ens veiem sobretot Arc de Triomf. Ens veiem a Arc de Triomf. Bueno, no sé si ens veurem, perquè em sembla que tu aniràs dissabte i jo diumenge. Perquè jo l'altre dia aniré a veure la Tristura. No passa res. Clar, és que de vegades... És que després això és un... El Tetris amb l'agenda. És el Tetris, sí. Però bueno, no és fàcil ser amant del teatre. No és fàcil. No. Però ho aconseguirem, tot ho farem. Nil, moltes gràcies, que vagi bé i bon estiu, també. Bon estiu. Ho deixem aquí. Plaers de ma vida és possible gràcies al David Camilleri i al Nacho Medina al control tècnic, a la Mar Vallverdú i la Joana Girona pel cop de mà a les xarxes socials, al suport de tot l'equip de Ràdio Primavera Sound, a la Clara Molins per posar-hi les veus i al Pèsol Farèstec per cedir-nos aquesta cançó que es titula El cel és sempre més blau i que és una versió fantàstica de Rino Gaetano. Tornem d'aquí un mes. Adéu-siau.
Estàs escoltant Ràdio Primavera Sound. Proudly presented by Cupra.